Estem a les portes de la celebració de la festivitat de Sant Jordi i des de l'apartat de l'entrevista hem volgut dedicar els propers 3 espais a parlar amb escriptors locals. Comencem avui amb l'escriptora Jessica Roca, filla de Montmeló, amb motiu de la presentació el passat dimecres del seu nou llibre que porta per títol L'Administrativa. Bon dia, Jessica, benvinguda i enhorabona per aquest nou treball. Bon dia, Lola, moltes gràcies. Quin és l'origen de la novel·la L'Administrativa? Què t'ha portat a escriure aquesta primera obra d'autoficció? Bé, doncs, això va ser... Quan jo vaig seure a escriure aquesta novel·la, diguem que és una autoficció, és bàsicament autobiogràfic, amb tints de ficció, una miqueta de tints de ficció, perquè no hi poses exactament el teu nom ni els altres, i sempre hi poses alguna escena que tu torces per portar la realitat on tu vols, no? Però bàsicament és autobiogràfic. Què em va portar? Doncs mira, ho explicaré el més ràpid possible. El 2010, jo treballo en una empresa multinacional, va haver-hi un ERO a l'empresa com a conseqüència de la crisi que va haver el 2008, que va afectar a tota Europa i va venir dels Estats Units. Llavors aquest ERO van acomiadar gent i a mi em van repartir, diguem, un altre departament i vaig caure malalta, vaig haver d'agafar la baixa laboral per una crisi d'estrès molt forta. Això va passar el 2010. Jo llavors ni escrivia ni se'm hagués passat pel cap haver escrit els llibres que porto escrits fins ara, no? Però jo considero que allò va ser un punt d'inflexió a la meva vida i és el que em va portar fins on avui m'ha portat a ser escriptora, diguem, no? O sigui, perquè jo arran d'allà, al cap d'un temps, quan vaig tornar a la feina, em vaig agafar disminució de jornada laboral i és quan ja em vaig obrir un blog d'escriptura i vaig reprendre aquella part vocacional meva que jo tenia, que havia tingut de petita i quan vaig estudiar periodisme i vaig començar una mica així. Llavors, jo quan em vaig seure realment a escriure aquest llibre, jo ja havia escrit anteriors de novel·la Ni un gram, 5 dones de veritat, que de fet, era referent a terceres persones, o sigui, no era autobiogràfic. Jo el vaig escriure encantada, però era de terceres persones. Llavors, amb el temps, em vaig adonar que no era allò el que jo volia. Què passa? Que va entrar la meva... un escriptor no només és escriptor, ha de ser lector. I llavors a mi em van anar venint altres autors, vaig anar llegint novel·les, sobretot d'escriptors nord-americans, com pot ser el John Fante, que a dia d'avui és un dels meus referents literaris, i va caure un a les meves mans, de casualitat, que em van deixar, que va ser Charles Bukowski, que jo no el coneixia. Aquest autor va tenir molta influència en mi com a autora i en aquest aspecte va ser el que em va portar a escriure més autoficció perquè és el que em va fer donar que de la meva vida i de les meves experiències podia fer literatura. De fet, això també ho va fer en Dostoievski, que també era referent d'aquests autors, i tots els grans de la literatura, no? Que és una miqueta, atrevit, sí, però realment era en el camp que jo m'hi trobava còmoda. Quan jo vaig seure a escriure L'Administrativa havien passat uns 8 anys d'aquella crisi que jo havia patit. O sigui, jo ja havia escrit molt abans al blog i poesia i llibres de poemes i tot això, però quan vaig seure t'has de trobar gust i dir, vale, ara és el moment, i va ser quan vaig seure a escriure-la. I una miqueta, per al que explicaves al principi, aquesta experiència personal que vas tenir, quan et poses a escriure, et va servir de teràpia el fet d'escriure-la? No, perquè havia passat molt de temps. A veure, jo considero que per escriure el tipus de novel·la així, més autobiogràfic, autoficció, encara que tu hi fiquis elements de ficció, ja ho has d'haver paït. Ho has d'haver paït molt, o sigui, per això t'asseus a escriure. Almenys jo parlo per mi en el meu cas, o sigui, mai pots escriure en calent. O sigui, té que passar molts anys, per això jo considero que l'escriptura és una cosa com molt lenta, o sigui, va una mica a contra dels temps actuals, que tot és tan immediat. Almenys aquest tipus de novel·la. Una altra cosa és poesia, que ja és una altra història,
i no surt sempre, però aquest tipus de novel·la, doncs clar, tu ja ho tens paït. Per tant, de teràpia no, perquè ja ho has passat i, de fet, m'ho vaig passar bé, justament perquè havia passat molt de temps i vaig poder jugar i jo de dir, bueno, pues ara me vengo, no? Amb aquest aspecte em puc vengar, entre cometes, a sobre del paper, amb determinats personatges vaig poder fer el que jo vaig voler considerar, tot i que m'he ajustat molt a la realitat, perquè jo escric, bueno, podria dir novel·la realista, no? Intento ser molt, netejar molt, o sigui, no posar molts adjectius, ser com molt crua i molt tal qual és la realitat. Sí, es tracta d'una novel·la molt real, molt descriptiva i amb molta força, i també dura respecte a les experiències que viuen alguns personatges de l'obra. Sí. Què has volgut transmetre a l'hora d'escriure-la? Doncs des d'una història personal, la història de l'administrativa, que es diu Silvana Roig, he volgut fer un retrat de tota la societat d'aquell moment, del que va passar amb aquella crisi econòmica. Des d'una administrativa, senzilla administrativa, que entra cada dia a la fàbrica a treballar a les oficines, doncs, clar, vist des de dalt, tu veuràs què va passar amb aquella crisi econòmica, perquè passen no només a l'administrativa, sinó a gent que l'envolta, companys de feina, el marit, qui més, qui menys, vull dir, s'hi veurà reflectit, perquè amb aquella crisi qui més qui menys ha de veure afectat o directament o indirectament. Llavors, per mi, retrata aquell moment de la nostra història capitalista, diguem, no? Des de dalt, des d'una història molt personal, perquè també explico aspectes molt íntims i molt femenins, també, no? Però molt des del món laboral, tu des de dalt vist veuràs què ha passat amb aquella crisi econòmica. Hi ha dues temàtiques molt clares en l'obra. Una l'acabes d'explicar tu, que és l'impacte de la crisi del 2008 en la vida i l'entorn més directe de la protagonista. Però una altra temàtica és l'odissea que suposa per una mare d'infants conjugar la vida familiar amb la laboral, no? Exactament, molt ben descrit. Doncs sí, o sigui, es veu molt l'aspecte laboral, però també es veu molt l'aspecte personal d'aquesta noia, mare, jove, treballadora, amb fills i casada, i com s'ho combina, no? Tot això es veu molt bé a la novel·la, perquè és que és la vida tal qual. Per això jo dic que s'hi veurà molta gent reflectida, dones, sobretot treballadores, perquè, bueno, com s'ho han de combinar i què han de fer cada dia per anar a la feina, perquè avui en dia, bé, un dels temes del feminisme, no sé, és si conjugar, per això aquestes lluites que hi ha, perquè ens donguin o s'atorguin més ajudes per les guarderies o més baixes laborals més llargues, perquè si no m'equivoco encara, no sé si són 16 setmanes o en el meu cas van ser 18 perquè tenia bessons, no? Però això no s'ha allargat. Sí que s'ha aconseguit més amb la igualtat perquè l'home tingui més baixa, però la de la dona ha quedat igual. Quan a Itàlia, per exemple, tenen un any de baixa, no? Bé, doncs tot això es veu, o sigui, com combina a nivell personal, no? Sí. Hi ha uns escenaris, uns espais on s'ambienta el gruix de l'obra que també són força coneguts per tu, com és l'entorn de la multinacional i la zona del Vallès. Això, conèixer aquests espais, t'ha facilitat la feina d'escriure? I quan hi ha de treball de documentació i investigació? Doncs documentació i investigació, res, perquè clar, com és una geografia, en aquest cas és la geografia literària, però és que és la meva geografia diària, llavors jo m'ho conec de pam a pam, i sí que m'ha agradat molt retratar el Vallès. Clar, el Vallès industrial, és que és el nostre Vallès, no? És com és, i sí, de documentació en aquest cas no, perquè com dic és autobiogràfic, sí que ficciono perquè no, vull dir, en el meu cas la fàbrica no està ben bé Granollers, però és molt a prop i és la zona del Vallès. I després també retrato una miqueta el que és el port industrial de Barcelona, perquè bueno, també fa cursos d'exportació, de tema d'exportació de l'administrativa,
I a mi sempre m'ha agradat tota aquesta estètica canalla, no? Del tema industrial i dels polígons, i té una miqueta... Bueno, és cru, però també té el seu vessant poètic, no? I clar, recórrer el cada dia, els colors, els tràilers, i tot això surt a la novel·la, i el tema dels contenidors i els vaixells, no sé, té una estètica particular que no té per què ser el que s'ensenya avui en dia a Instagram, no? I això és la novel·la, doncs, també es veu. Hi ha un moment en el llibre que dius, i que d'alguna forma jo també comparteixo, l'única manera d'entendre l'obra d'un escriptor és viatjant a la seva infantesa. Els arxius vitals que guarda la memòria no s'esborren mai per molt adormits que quedin. D'alguna manera apareixeran entre línies, a través d'un alter ego, d'altres personatges, d'uns diàlegs, d'uns fets i d'uns sentiments que projecten una realitat que va quedar ancorada en el seu subconscients. Per tant, per tu és molt important el que has viscut per escriure, determina la necessitat de transmetre-ho. Sí, i a més amb aquest paràgraf faig al·lusió exactament, és que d'alguna manera, o sigui, tu quan escrius sempre tornaràs a la teva infantesa, sempre, sempre. Escriguis poesia, escriguis novel·la, almenys ja et dic, el tipus d'escriptura que jo faig, no? I sempre estarà allà, ancorada, i no sé, això, autors com Bukowski o Dostoievski, sempre tornaran a la seva infantesa, allò que els ha marcat la seva infantesa, els pares, els germans, si n'han tingut, és el que determinarà una mica la teva obra, perquè és el que marca la teva veu. És la teva veu. Tu quan comences a escriure sí que et fixes en d'altres, però al final et surt la teva veu i és que et surt sol. I és on t'hi trobes còmode. Jo per això deia que amb aquest camí m'hi he trobat més còmode, però sempre, sí, la infantesa sempre està allà, que no vol dir que tu parlis exclusivament de la infantesa, sinó que és el que marcarà la veu literària, no? L'obra la vas escriure, no?, fa ja uns anys, però has decidit publicar-la ara. Diguéssim que l'has deixat reposar. Per a tu ha estat necessari allunyar-te, retirar-te durant un temps d'allò que has escrit per després tornar-ho a agafar amb una altra visió que et permet fer les correccions oportunes que doni el que has escrit per bo i finalitzat? Doncs, sincerament, sí. Quan vaig començar a escriure, no, que em creia jo, escric i ja ho envio, que m'ho publiquin, i vas una miqueta com embalat, no? Però realment això és una carrera de fons, de molt de fons, i t'adones amb el temps que una de les coses que m'ha anat bé, que no me la publiquessin d'immediat, perquè al final jo l'he autoritat, però m'ha anat molt bé deixar-la anar allà a reposar perquè li he anat fent revisions. Li he fet diverses revisions i m'ha anat molt bé perquè he canviat veus amb el temps, estilísticament, doncs hi ha coses que dius, ui, això es grinyola una miqueta i ho retoques. Jo parlo més estilísticament, doncs, en temps verbals, fer neteja, com he dit abans, de com menys més. El contingut en si, no, val? Però jo en el meu cas sí, m'ha anat molt bé deixar-la reposar per això, per poder-la revisar i netejar-la i deixar-la ben polida. Jo crec que sí, que va bé, vull dir que s'ha de tenir paciència i sí, calma. Si et sembla bé, Jessica, anem als teus orígens com a escriptora, que cal buscar-los en el teu blog La Bústia Groga, on des de ja fa molt de temps conrees la crònica, l'assaig, el diaterisme, la poesia i el relat. Et va costar molt fer el pas d'exposar-te públicament a parlar sobre sentiments, emocions, de posar per escrit allò que possiblement no diries en veu alta? Doncs no perquè... Bé, és que és com em surt. I després el blog sí que és veritat que és com un espai que jo encara que ho pengi queda ja tancat. Sí que és veritat que les maneres d'expressar-se avui en dia és molt diferent. Tant tu si ho penges en una xarxa
com si o sigui, no és el mateix. O sigui, tu públicament en una xarxa no publicaràs exactament el mateix que tu puguis escriure dintre d'un llibre o dintre d'un blog, perquè queda com tancadet. No sé, almenys psicològicament és que no pot ser. Llavors, a mi el blog em va anar molt bé per expressar, com tu bé has dit, sí que diuen que tinc una manera d'expressar-me molt emocional i molt íntima, és la meva manera d'expressar-me, no sé com dir-ho, no? Però costar-me no, perquè quan em surt és perquè em surt, si no, no me sento així d'escriure, no? Però no em va costar. I quines són les històries que t'interessen a l'hora d'escriure? D'on treus les idees sobre el que escriuràs? En què t'inspires? Doncs, a veure, jo he anat evolucionant una miqueta amb el sentit de, quan vaig obrir la Bústia, abans havia tingut un blog en castellà, però de seguida vaig canviar en català a la Bústia Groga perquè m'hi sentia més còmoda, perquè és la meva llengua materna i bé, quan vaig començar aquí vaig començar amb posts més biogràfics de personatges que a mi m'interessaven o lectures que m'interessaven també, i mica en mica vaig anar evolucionant amb el tema més autobiogràfic com apunts de dietari, relats, coses que podien passar a la feina i que jo relatava molt literàriament també. I després també lectures de... Això sí que ho faig també de tant en tant, m'agrada molt quan llegeixo algun llibre que m'agrada. A mi ningú em llegirà mai crítica a ningú perquè és el que dic, el temps és or i si escric d'algunes coses que m'agraden. I fer apunts de lectures que faig m'agrada molt, també, però no, perquè a mi no m'ho demana ningú, però m'agrada més expressar-ho a la meva manera. De fet, d'anar fent aquests apunts és d'on em va sortir el llibre Llegint Bukowski, que em van publicar una editorial valenciana fa un any i mig, i perquè vaig començar així, amb apunts a la Bústia d'aquest autor, de Charles Bukowski, i algú em va començar a dir, ostres, tindries que fer un monogràfic d'aquest autor, no? Perquè, clar, a la gent li interessava molt com m'expressava al parlar de les seves lectures i sí, al final em vaig posar i me'l van publicar aquell i m'agrada molt això, lectures, però perquè a més aprenc, no? És que, no sé, entro molt en la lectura. És molt interessant, el tema de la lectura i com es llegeix a altres autors. Jo he après molt, perquè per llegir també se n'ha d'aprendre. S'ha d'anar aprenent a llegir. Jessica, i la gent, possiblement entre els nostres oients hi ha alguna persona que estigui interessada en comprar l'administrativa, com ho ha de fer? Doncs actualment es pot trobar al portal d'Amazon, que està a la venda a Amazon, si es posa Amazon Llibres, trobaran a Jessica Roca, l'administrativa, i a la llibreria La Gralla de Granollers també està a la venda, que ja em tracta molt bé i sempre en tenen a la venda, vull dir que actualment es pot trobar així. A part d'agradar-te escriure, hi ha d'haver un punt de disciplina. Tens alguna metodologia de treball? Ets de les que planifiques i dediques unes hores cada dia a escriure, surti o no surti? O parteixes més de la motivació, de si no estic motivada, no escric i ja vindrà? Mira, doncs, el que és el dia a dia amb el blog, és el que et dic, de dietarisme o algun relat, això m'ha de venir. M'ha de venir i quan, no sé, em surt sol, vull dir, pum, m'assec. El que requereix molta disciplina, i és quan, per això et dic, quan m'he assegut, és escriure novel·la. Novel·la és com fer deures, és claríssim. Novel·la sí que t'has de seure, t'has de planificar, t'has de fer un esquema, i encara que tu la tinguis al cap, perquè jo quan he escrit novel·la el primer que tinc és claríssim a l'inici i al final, i després ja és un caminar, no? Però sí que t'has de seure i programar-te, clar, jo en el meu cas els caps de setmana podia, dissabte i diumenge, em posava unes hores, sí, m'asseia, no sé, per dir-te 5-6 hores dissabte i 5-6 hores diumenge, i durant uns mesos. Això és amb novel·la, sí. Per mi és el que requereix més de disciplina i jo quan m'he assegut l'he tinguda. I després, assaig, que faig assaig amb el tema del Bukowski, que quan m'hi vaig posar ja el vaig acabar
tenia un compromís i el vaig acabar, vull dir, a més vaig gaudir moltíssim amb aquell, perquè ja et dic, vaig gaudir tant de les seves lectures i aprendre molt, molt, i també, bueno, sí, t'has d'asseure, però és que a mi m'agrada. I amb el tema del blog, la poesia et surt, almenys a mi, en un moment molt determinat, o sigui, has d'estar, en el meu cas m'ha sortit amb temes de dols o absències i per tant gairebé és millor no escriure-la per mi, no? Però sí que quan m'ha sortit doncs ha sigut en aquests casos doncs per això. Però em surt bastant sol, tot i que sí que t'he de dir que soc bastant disciplinada amb la lectura. Intento llegir cada dia almenys mitja horeta. A primera hora faig cafè i lectura, i després ja surto a córrer. Però lectura és molt important per a un escriptor. Et consideres una bona lectora? Ara sí, abans no ho era tant, Bueno, abans ja fa anys, però ja fa uns anys que, bueno, ja et va enganxant el tema de la lectura perquè és molt important. Bueno, coneixes altres mons, altres autors i vas aprenent també. I si a més trobes algun autor, com en aquest cas et dic, que va ser el Charles Bukowski, que t'obre els ulls totalment. Amb el Bukowski li va passar amb el Fante, que és un altre nord-americà, era una mica més gran, que li va com obrir els ulls, és una sort. O sigui, penses, ostres, jo per mi seria una sort que algú d'aquí uns anys em descobrís a mi, no? No sé com dir-ho, no? Clar, és el màxim a el que pot aspirar un escriptor, perquè com et canvia una mica la vida, de fet te la canvia. Jo vaig llegir una vegada, també, ja cito un aquest, però he llegit molt la Betty Friedan de Montserrat Roig, la Virginia Woolf, per exemple, la Virginia Woolf i la Betty Friedan van ser dues autores que són les que em van impulsar a escriure 5 dones de veritat. O sigui, són dues autores més feministes i a les seves obres a mi em van inspirar a escriure 5 dones de veritat. I la Betty Friedan, amb la seva obra La mística de la feminitat, també li va canviar la vida a moltes dones, no només a escriptores, vull dir, en molts sentits. Vull dir que una obra a tu t'afecti a la teva vida, doncs, bueno, jo ho trobo que és el màxim, el que pot aspirar un autor. Sí, sí. Tornant una mica a la idea que els primers anys de la vida són determinants i marquen molt com et relacionaràs amb l'exterior, com recordes tu la teva infantesa? Com recordo? Doncs mira, a casa amb molts germans, sóc la petita de 8 i els meus pares... Bueno, ma mare estava més al bar, molt treballant i per això jo vaig estar més enganxada al meu pare. Potser en els primers anys, estava més enganxada al meu pare. Per això jo tinc el meu pare com que és la persona que em va passar a mi la sensibilitat, aquesta sensibilitat de la poesia, de la natura. Em portava molt a la muntanya, a comprar amb ell. Això em va marcar molt, jo crec, i després el tema de tot el tema que em diuen, ostres, i tant de literatura nord-americana, dic, bueno, és que el meu pare em parlava molt de l'oeste dels Estats Units, em feia llegir els diaris en anglès i no sé, suposo que era per això. I després a ma mare va ser ja més a l'adolescència, que ja anava més, però i amb els meus germans, ser la petita marca una miqueta, no perquè... Bueno, ets la mimada, en el fons. Sempre m'ho diuen els meus germans, però és veritat. O sigui, clar, jo no vaig haver de patxugar tant com ells, però, bueno, una miqueta, sí, això, i els pares, doncs, treballant molt perquè eren molts a casa, la veritat. I per últim, Jessica, estàs treballant en algun projecte nou i si ens pots fer un avançament? Ara mateix no, perquè, bueno, de fet tinc una novel·la per publicar encara, que la tinc a l'arxiu guardada, que es diu Després de l'última abraçada, que també és autobiogràfica, bueno, autoficció, també és molt autobiogràfica i és més familiar, és molt familiar, molt, o sigui, és molt familiar, en ella s'hi veu reflectida molt la família, més dels anys 90, és molt xula, és molt xula i no, la veritat és que l'he mogut molt poc. Vull dir, potser l'he enviat a 3 editorials, no m'han dit res encara, i la tindré allà. Potser la vaig escriure aquesta, em sembla que el 2019, de fet farà uns 3 anys i mig o així, i clar, aquesta encara la tinc per publicar quan hagi passat. És el que diem, d'aquí un temps igual la torno a moure, però estan allà. En ment, què escriuré?
No ho sé, sé que hi ha alguna cosa, sé que tinc alguna cosa, però jo crec que tenen que passar uns anys encara, tenen que passar uns anys per acabar-ho de pair, sí, sí. Doncs esperem que publiquis aviat aquesta novel·la que ja tens i un plaer, Jessica, haver compartit amb tu aquest espai. I molta sort a la vida. Moltes gràcies, Lola. Vinga, parlem. Hey Jessica